No mengis la coca de Sant Joan dins de casa. Bon dia, Ípia. Aquí fa olor de llar, de massa mare i de nit de bruixes. Perquè encara que li diguem coca de Sant Joan, no té res de santa aquesta coca. Anava el sol. Els antics feien aquest dolç de forma rodona per honorar el solstici d'estiu. Era un amulet, una mossada de foc per espantar els mals esperits. Puc tastar-la? No! A ningú se li acudiria fer una mossegada a una coca de Sant Joan sota taulat, perquè si no la mala estruga entrarà amb tu. Anem fora, Ípia. La nostra coca, de veritat, no porta crema. I la fruita confitada? Només per als rics que van a les confiteries de luxe de la Rambla. La coca es comparteix sota el cel i vora el foc. Que avui és la nit de les bruixes. Acompanya'ns. Les fogueres que veieu aquí fora no són per il·luminar, són perquè el fum segui les bruixes que volen cap al Montseny i no entrin a les nostres cases. Sota el foc de la nit de Sant Joan, cada mos de coca és un pacte etern entre la tradició, el sucre i el solstici d'estiu.